Senyor síndic, la veritat és que intervinc per al·lusions, per contestar al senyor Aleix, perquè donava per tancada la nostra participació en aquest debat. Però venia aquest matí cap al Consell i pensava a veure en quin moment, i pensava que ho faria el cap de govern, també ho reconeixo, s'intentarà parlar de les reunions polítiques que les dues formacions, en aquest cas Partit Socialdemòcrata i Liberals d'Andorra, van tenir lloc ahir. No dic que pensava que ho faria vostè, cosa que de moment no ha fet. Però ens sorprèn que ho hagi fet el senyor Aleix i que s'adreci a mi i per extensió al nostre projecte per parlar de funambulisme polític, quan si algú ha estat un mestre en fer funambulisme polític ha estat el seu projecte, senyor Aleix. I sobretot em sap greu que ho faci vostè i li dic amb tot el respecte que li tinc, perquè vostè sempre ha intentat fer aportacions i intervencions respectuoses i assenyades per intentar posar aquell toc o grau d'experiència que els anys en aquesta cambra o a Casa de la Vall li ha aportat, o li han aportat. Però penso que avui ha pretès donar una lliçó d'andorranitat o del que és bo i no és bo pel país, i això no li puc acceptar. Perquè al final, qualsevol tipus de pacte, acord, decisió, projecte, si és bo o no pel país, no li correspon a vostè decidir-ho. Seran els electors, les andorranes i els andorrans, que validaran o no el suport que pugui tenir aquells acords. I si és el cas que algun d'aquests partits acabi governant, serà per decisió dels andorrans i les andorranes, i no em digui vostè que llavors serà perquè estan equivocats i s'han errat en que no sigui una cosa bona per Andorra. Perquè voldria entendre que llavors vostè defensa que l'únic que és bo per Andorra és que Demòcrates per Andorra estigui governant. Miri, jo li diria una cosa, no és bo pel país que cap partit estigui governant molts anys, cap. Ni el nostre, ni el seu, ni el del senyor Pere López, cap. Jo parteixo d'aquesta idea. Vostè potser pensa que l'únic bo, i aquells que només ho saben fer tot bé i que poden redreçar i poden construir el futur d'aquest país, són Demòcrates per Andorra. Jo penso que això ho podem fer entre tots, amb alternança política, amb diàleg, amb discussions, amb confrontació. Però li dic de veritat, li torno a repetir des del respecte, crec que avui s'ha equivocat intentant donar lliçons d'andorranitat, perquè a més vostè ha parlat referint-se a la meva intervenció quan jo he dit si fos a fer, si fos a bé, no votaria les lleis que en el seu dia es van presentar. I ho torno a dir, i ho dic. I per què? Doncs perquè en el seu dia no vam tenir el debat que podríem tenir avui, perquè la nostra situació dins del grup parlamentari és diferent. I em referia a això, que això no és una crítica ni és cap constatació a la situació que teníem llavors del grup parlamentari, perquè vam fer moltes coses conjuntament i les vam fer bé, penso. Però quan jo li dic, si avui tornéssim a discutir les lleis de transferències i competències amb la situació que tenim dins del grup parlamentari, el nostre vot seria diferent, li dic des de la responsabilitat i el convenciment que defensaríem les coses d'una altra manera, amb més llibertat des del punt de vista del nostre posicionament polític. Perquè vostè em reconeixerà que, per exemple, en el sí de la comissió, quan vam parlar de les esmenes que vam fer el grup liberal, de debat no en va haver-hi. No vam poder tenir la força, ni la voluntat, ni l'empenta de poder defensar amb més vehemència els nostres postulats. Vam acceptar que en aquell moment ho havíem de fer així perquè ens havien compromès que no era requisit sine qua non el suport d'aquelles lleis a les esmenes que vam presentar. Vostè va arribar a aquella comissió i ens va dir que no podia haver-hi debat perquè, o que no calia que hi hagués debat perquè no les podíem votar i que, per tant, no era necessari, tot i que va donar el guant a que es pogués fer. Fos a fer aquesta situació amb la situació que tenim ara el grup parlamentari, això hauria estat motiu suficient com perquè nosaltres no votéssim aquelles lleis. Per què? Perquè per nosaltres les esmenes que feien en aquell cas eren importants. Per tant, lamento una vegada més, penso que ha estat un error, tots ens equivoquem